Va tocar el cinquè àngel i vaig veure a la terra un estel caigut del cel. Li van donar la clau del pou dels abismes. Ell el va obrir i en va pujar una fumarada com la d'una gran fornal que va enfosquir el sol i l'aire. Llavors, de dintre la fumarada, en van sortir unes llagostes que s'escamparen per tota la terra. Les llagostes van rebre un poder com el que tenen els escorpins, però els van ordenar que no fessin mal ni a l'herba, ni a la vegetació, ni als arbres. Tan sols podien picar els homes que no portessin al front la marca de Déu. Els fou concedit no pas de matar-los, sinó de turmentar-los durant 5 mesos amb un turment com el que provoca la picada dels escorpins. Aquells dies els homes buscaran la mort i no la trobaran. Desitjaran morir, però la mort s'apartarà d'ells. Aquells dies els homes desitjaran morir, però